anem a les Terres de l'Ebre. És maquíssima i et dona aquesta energia. Anem a les Terres de l'Ebre perquè avui coneixerem una iniciativa solidària on l'important no és arribar al primer, sinó participar-hi, perquè, com dèiem, el que pretén és recaptar. Roger Font, molt bon dia. Es diu Ultra Raid i és per a gent jove, eh? Molt bon dia. I a marxa, aquest. Sí, sí. Te'n vas al Marroc, directe? Exacte. Marxarem després, Clara. Surto del cotxe perquè no és que sigui molt gran, i jo soc molt llarg, molt alt, i no hi quepo massa aquí dins. Aquest és el cotxe amb el que recorreran en concret 3.500 quilòmetres per a carregar-lo de material solidari per a persones, per a nens del Marroc, i el prendran, ho faran en concret el Xavi, que és d'aquí de les Terres de l'Ebre, i el seu company, que és valencià. Xavi, molt bon dia. Bon dia. Estàs ficant a punt el cotxe, encara queden 4 mesos per sortir, perquè quin dia sortiu? Sortim el 13 de febrer, del 21, evidentment, i sortirem des d'aquí, un dia abans per a poder arribar a Algeciras i creuar el mar i arribar al Marroc. Uniride és el nom d'aquest projecte. En què consisteix? Què significa Uniride i en què consisteix aquest projecte? Uniride és una aventura solidària formativa que bàsicament se tracta de fer una ruta pel desert durant 9 dies, evidentment, en cotxes de més de 20 anys. I el principal objectiu és poder portar material solidari a les poblacions més desfavorides del territori que ens hem passant. Quin material pot aportar la gent i com el pot aportar? Si algú que ens està escoltant ara mateix i ens està veient vol fer alguna aportació, com ho pot fer? Sí, es pot posar en contacte amb nosaltres a través de Pandas Racing per Instagram. Nosaltres contestarem i el material que es pot portar és bàsicament tot el tema de material escolar, roba, joguines, també material més tecnològic, com podrien ser ordenadors, no cal que siguin de primera mà, poden ser de segona mà, també tot tipus d'electrònica i inclús també per fer petits projectes, poder bombes d'aigua, plaques solars, d'aquests tipus de tecnologia principalment. Tanquem si et sembla el capó, perquè explicava al principi que una de les característiques d'aquest projecte, l'Uniride, és que es fan 3.500 quilòmetres amb aquest cotxe, amb aquests tipus de cotxes. Quants anys té el cotxe i per què té aquesta característica? Per què han de tindre aquesta característica? Aquest concretament té 32 anys i tenen bàsicament aquestes característiques perquè, clar, Uniride és universitari, al final és per a estudiants i partim de pressupostos molt petits. Llavors, si volem un cotxe que sigui molt bo, segurament no el podrem pagar. Llavors, què intentem fer? Buscar algun que sigui més vell per a poder costejar tot el viatge i tot el projecte. Què hi cabrà aquí dintre? Perquè el maleter és gran i heu tret els seients, que entenc que no els tornareu a ficar ja, no? Perquè només aneu dues persones al cotxe. Clar, sí, els hem tret per intentar poder posar el màxim de material i a més del material també poder posar pes de recanvi per les possibles averies que puguin sortir. I a part de l'interior també segurament acabarem posant coses a dalt a una vaca, perquè al final necessitarem més espai del que realment té el cotxe. Parlem al principi de materials. Quins teniu? Què és el que us ha donat ja la gent? Perquè ja fa dies que a mitjans de comunicació hi teniu molta presència i esteu fent aquesta crida perquè la gent aporti material. Què és el que teniu de moment? Sí, de moment el que hem rebut és sobretot roba i material escolar i estem pendents de material que sí que ens han garantitzat, però encara no tenim. Són un parell de plaques, un parell d'inversors solars. Tenim alguns ordinadors portàtils de segona mà que encara han d'arribar per això. Vosaltres ara esteu estudiant, en concret tu, Xavi, com a ebreng i el teu company com a valencià, esteu estudiant a una universitat, un màster d'enginyeria. Sou els únics que participeu en aquest projecte? De la meva universitat no ho sé, perquè no... Clar, jo ara he acabat recentment, ell no ha acabat, però tampoc tenim contacte perquè hi ha molta gent a la universitat i principalment algú més vindrà, segur, però no sé qui jo ara mateix. Te puc demanar que fiquem el cotxe en marxa i anem a fer una volta per a veure què tal? Sí, clar, clar. Doncs, Clara, si et sembla, fiquem el cotxe i intentem veure si està a punt, pugem dins el cotxe. M'obriràs o puc obrir? Ah, sí, no, puc obrir jo. Cabré millor aquí al costat, eh? Clara, me'n vaig amb ella a fer una volta de reconeixement a veure què tal està el cotxe amb el que recorreran 3.500 quilòmetres. Que vagi molt bé. Bon viatge. Gràcies, Roger. Ella ha de fer la volta de reconeixement, imagina't. Suposo que no passaran per les rondes amb aquest cotxe. No hi ha rondes a les Terres de l'Ebre. Tot arribarà.